Nou té la paraula el president de la Generalitat. Sí, senyora diputada. Penso que des d'aquest govern, des dels grups que donen suport a aquest govern, hem tingut sempre la mà estesa al que vostès representen políticament. Per negociar els pressupostos, les vegades que van caldre, ens vam reunir les vegades que van caldre, per encetar aquella taula de diàleg amb l'Estat. I vostès van fer propostes molt constructives. Però ha arribat el temps en què vostès decideixen. I vostès ens han de dir on són en aquests moments, perquè nosaltres ens hem perdut. Vostès han de dir on són, on se situen vostès. Saben el que significa? Saben el que significa el suport del senyor Valls, els vots del senyor Valls? Saben el que això significarà? Sap el que significa? Els vots del senyor Valls és el vot de l'establishment, és el vot del pont aeri, és el vot de la casta. Sí, sí, del que representa a l'establishment. Això és el que representa els poders de l'Estat. Els poders de l'Estat tots posats en marxa justament per evitar que la llista més votada, la llista del que va ser conseller d'aquest govern, del senyor Maragall, sigui l'alcalde de Barcelona. Vostès decideixen... Silenci! Vostès decideixen o escollir el qui va guanyar les eleccions i situar-se en el bloc de la defensa dels drets i llibertats, això és el que vostès escolleixen, o escullen el pacte amb Ciutadans, amb el senyor Carrizosa. Escullen això vostès aquest dissabte, i és importantíssim. I em diu, escolti, patrimonialitzen les institucions, però qui patrimonialitza l'Ajuntament de Barcelona, sinó la senyora Colau? Vostès què volen, drets o cadires? Drets o cadires? A on se situen vostès? Tenen una oportunitat magnífica, queden unes hores magnífiques, aprofitin-les, no se'n vagin del bloc dels que estem al costat dels drets i de les llibertats. Tenen una oportunitat que no haurien de malbaratar pels seus votants, pel que representa, pel que van viure ahir. Votar i acceptar els vots del senyor Valls és fer tot el contrari dels que els nostres companys van fer ahir al Tribunal Suprem. La següent...